Us donem la benvinguda a les, a les unitats de teleformació. Soc Débora Escrivà, de l'àrea de promoció i normalització lingüística del Centre d'Autoprenentatge de València de la Universitat Politècnica de València. Aquesta primera unitat el que fa és encapçalar i introduir-vos eh, introduir a l'estudi dels pronoms relatius, però els conceptes bàsics. Aleshores, l'objectiu de la unitat és, eh, com us he comentat, la introducció dels conceptes bàsics relacionats amb els pronoms relatius, per a la qual cosa analitzarem els conceptes següents. El primer concepte és el de pronom relatiu, el segon concepte, el d'oració principal, el tercer concepte, el d'oració subordinada, el quart concepte és el d'oració de relatiu pròpiament dita i un concepte relacionat amb aquest molt interessant que és el d'antecedent. Però el que farem primer és veure aquests pronoms relatius com funcionen en, en la nostra vida quotidiana. Per això atendrem a la, a la següent situació i a la següent tira còmica. En aquesta situació veiem un pare i un fill, els quals mantenen un, un diàleg i que és interessant que, que llegim. El pare li diu «Daniel, t'ha donat un telèfon» que em, feia fa, que em fa falta, on l'has apuntat? Ah, pare, el número de telèfon que busques no es troba en la llibreta. La llibreta que tenies al despatx s'ha acabat. Jo no tenia paper i l'he apuntat així, a, sí, a l'avantbràs. D'acord? El número que tinc apuntat és un mòbil. És el 6, 6, 6, 5, 7, 6, 4, 3, Moltes gràcies, fill. Podem veure que a banda de ser un xic ecològic doncs, i pràctic, el que ha fet és introduir-nos unes quantes oracions de relatiu. N'analitzarem una per aplicar tot l'estudi de les, dels conceptes bàsics. El primer concepte que hem de treballar és el de pronom relatiu. El pronom relatiu és una partícula que serveix d'enllaç i això és el que heu de pensar, que sempre ha de servir d'enllaç i fa una funció connectiva entre dues oracions. L'oració subordinada i l'oració principal. Veiem l'exemple. Daniel t'ha donat un telèfon que em fa falta. El que teniu en negreta és el pronom relatiu i ara us el marquem i com veieu el que fa és connectar-nos la primera part, l'oració que anomenarem principal, si l'anomenem principal és perquè té sentit complet, no depèn de cap altra oració per, per poder ser entesa. I després l'oració subordinada, que és la que ens introdueix aquesta partícula d'enllaç. Aleshores us les marquem, oració subordinada va entre parèntesi. I després l'oració principal l'hem subratllada amb la línia més conceptes. El següent concepte és el d'oració principal, que ja l'hem introduït un poquet en la diapositiva anterior. És una proposició que no depèn de cap altra i que, contràriament, en té alguna de subordinada. Això no vol dir que n'hagi de tindre per obligació, en tindrà si fa falta que nosaltres ampliem algun, del, algun dels elements que ha aparegut en l'oració principal, com és el cas que ara analitzarem. Que va aleshores, com dèiem, en té alguna de subordinada que va introduïda per el pronom relatiu. Veiem l'exemple. Hem subratllat i hem posat entre claudatos l'oració principal, que és Daniel t'ha donat un telèfon, i l'oració subordinada que ja havíem analitzat abans, quan havíem introduït el concepte de pronom relatiu, doncs ens apareix ara. Per tant, Daniel t'ha donat un telèfon, oració principal, que la partícula d'enllaç, que introdueix tota l'oració subordinada que em fa falta. Val? Continuem amb més conceptes bàsics i ara parlem de l'oració subordinada. L'oració subordinada Fixeu-vos, una construcció expansiva, això què vol dir? Que ens amplia el significat d'algun dels elements que ha aparegut en l'oració principal. Segurament aquesta expansió és molt difícil de poder resumir en un adjectiu i és per això que nosaltres haurem triat expandir-ho a través de la partícula d'enllaç que és el pronom relatiu. Per tant, aquesta construcció expansiva d'un enunciat en què un element afegit aporta una nova funció sintàctica als elements preexistents. Aleshores, d'una banda, eixa oració subordinada el que fa és que ens amplia el significat i a banda aporta una funció nova sintàctica. Tot això ho veurem a poc a poc en les unitats posteriors. Veiem, de tota manera l'exemple, tenim Daniel t'ha donat un telèfon, que em fa falta. Que em fa falta és l'oració subordinada introduïda per la partícula d'enllaç, que és el pronom relatiu que. I després, Daniel t'ha donat un telèfon, és l'oració principal. Com veiem, i tornem a dir, Daniel t'ha donat un telèfon, té un sentit complet i no depèn de cap altra oració, com havíem dit abans en presentar el concepte d'oració principal. ens queda comentar què és l'oració de relatiu. L'oració de relatiu és una preposició subordinada, és a dir, que depèn d'una altra, és a dir, de la principal. I està introduïda per un pronom relatiu, és a dir, el que hem vist com a partícula d'enllaç. Si ho veiem en l'exemple, Daniel t'ha donat un telèfon, què em fa falta? Ara, després us presentem un altre element que és ben important, que és l'antecedent aquest element, que normalment apareix anteriorment en el context, el, us l'identifiquem de seguida. fixeu vos o així. Tenim, Daniel t'ha donat un telèfon. Què em fa falta? Si us fixeu, un telèfon és l'element que apareix en el context anterior. El context anterior hem d'entendre sempre que és l'oració principal. I nosaltres l'expandim que és la funció pròpia que havíem comentat de l'oració doncs, eh, subordinada, I en aquest cas l'oració de relatiu, l'expandim i diem un pensament que és un poc complicat de traduir en un adjectiu, per exemple. En aquest cas podíem dir un telèfon necessitat, però no, no és un, un adjectiu que solen gastar massa, però podien fer-lo servir. Doncs bé, fins ací hem vist, vist l'anàlisi de la frase i ara el que volem fer, us marquem perquè us quedi clar què és l'antecedent i ara us resumim els continguts que hem vist. Podem concloure doncs dient que els pronoms relatius enllacen dues oracions, l'oració subordinada a l'oració principal, que substitueixen en l'oració introduïda pel relatiu un element de l'altra oració, l'antecedent ja hem vist que era telèfon, i sols em queda comentar-vos la bibliografia i els recursos que podeu trobar a l'aula i al CAF i després el material que podeu trobar en línia i agrair-vos la vostra atenció.